Formo part de l'equip audiovisual de Retrats sense sostre. Les imatges que veureu a continuació han estat gravades per persones sense llar i càmeres i acció. Cada día que pasa, somos más. Los prejuicios son la excusa para desentenderse de nosotros, para ignorarnos, para ocultar nuestras vidas, nuestras tragedias, nuestra desesperación. La pobreza no la ha traído la crisis. Cuando éramos el 8º país más rico del mundo, 2 de cada 10 personas vivíamos en la pobreza y en la exclusión social. La pobreza está en la estructura del sistema en el que vivimos. Por lo tanto, en nuestras manos está erradicarla. Cambiar el sistema injusto y construir uno más justo. Penso que s'ha escapat de les mans de molta gent, de molts àmbits, de molta gent que està... És a dir, que abans hi havia un terme i mig de gent, no? Gent que tenia molt, gent que tenia poc o gairebé res, i un percentatge de gent que estava més o menys en una situació econòmica normalment bé, no? Però ara és o molt o res. Mucho pisos vacíos. Una persona tiene 5 o 6 casas y cerrado, no vive nada y gente vive a la calle. ¿Cómo es eso? A lo mejor, yo qué sé, yo paso 3 meses en un trabajo y luego vuelvo a la calle. ¿Te has acostumbrado a vivir con 300 euros al mes? Em va dir que era una supervivent perquè vivia sense cèntims. No tienes vivienda, ¿sabes? Eso también es muy duro. Ahora estoy pidiendo mi papel y está arreglando mi papel. I aquesta malaltia mental és la que m'ha portat a quedar-me sense diners, a quedar-me sense casa. Sí, que salgan de su burbuja y que la burbuja que se lo rompa. Jo crec que aproximadament uns 2 anys ens va arribar a la XAPS, a la xarxa d'atenció a persones sense llar de la ciutat de Barcelona, una proposta de fer un projecte per donar a conèixer, per parlar sobre la situació de la gent sense llar a la ciutat de Barcelona. Quan vaig arribar aquí a Barcelona, una de les coses que em va impactar més és veure molta gent dormint al carrer, no? I era jo per muntar un projecte així, sense saber fins a quin punt podia tenir interès per les pròpies persones sense llar, no? I en aquest moment vaig conèixer la història del Miquel Fuster, que és artista i va estar durant 15 anys vivint al carrer, i una mica també partint d'aquesta voluntat del Miquel, doncs vam construir el projecte i ens va donar els arguments suficients com per dir això val la pena, tirem-ho endavant, no? A ver, cuando me lo dijeron pensé, bueno, ¿y para qué? Y en realidad es para que lo que me pasa y que le puede pasar a otros, que yo no sabía nunca que me podía pasar, se sepa, se divulgue, llegue a alguien, no sé, quizás a alguien como yo que iba por la vida y no miraba para abajo, miraba para arriba únicamente. una
una manera de donar la volta a les coses era fer retrats de persones sense llar, no? Aquestes persones que moltes vegades resulten invisibles, que no volem mirar, doncs si les poses en un retrat, que a més és com aquest símbol del retrat com a símbol de posició social que normalment es retratava a la reialesa, a la noblesa. El projecte s'ha estructurat amb 3 formes de retrat. Per un cantó tenim el retrat artístic, després tenim el retrat etnogràfic, que va entrar aquí a la Universitat de Barcelona, i després hi ha una tercera part que és una mica per tancar aquest joc de mirades, en què un equip de persones sense llar, coordinat per Càmeres i Acció, que estan ara mateix aquí darrere de les càmeres, han gravat tot el procés del projecte. Tot comença a l'octubre del 2013, que l'Albert Soler contacta amb Càmeres i Acció, que és l'associació que estem amb el David, i ens diu que vol fer un documental sobre un projecte que es diu Retrats sense sostre. I a partir d'aquí els vam formar, vam fer uns petits tallers d'iniciació a la càmera, a l'entrevista, etc. I ens vam posar mans a l'obra. I així va començar el rodatge del documental que ara esteu veient. Cosa dice alla madre il figlio che crescendo va? Non racconta poesie, ma sa. Cosa dice alla madre il figlio? L'Helena era més la nostra entrevistadora, el Hassan feia més àudio, combinat una miqueta amb una càmera, i el Hardif era molt aficionat a utilitzar la càmera també, igual que el Rafael. I l'altre cas en concret era el Pere, que era com un director que li agradava controlar una miqueta tot i ficar les mans a tot arreu. Jo, la meva passadia és dirigir un reportatge d'aquests ja, però en plan professional. Se m'ha passat l'arròs, però bueno. Recordo diferents anècdotes durant els rodatges i, per exemple, el primer artista que vam anar a gravar, que era el Benjamí Tous, recordo que es va equivocar d'hora o no sé ben bé què va passar, que va arribar tard i que ens vam fer allà uns riures, vam haver d'estar esperant una estona, però bueno, el que sempre passava era que l'equip s'ho prenia amb molt bon humor. Avui venim a veure un pintor, artista, sí, que ha arribat una mica tard perquè estava dormint, pobret. Sí, és veritat. Cambio de horario también, ¿no? I sí, ha canviat l'horari perquè... el canvi d'horari li deu haver afectat, pobre home! Ara me n'hi ha donat, tens raó! Tens raó, ell. Sí, el canvi d'horari ha fet que el pobre home ha vingut tard i nosaltres hem estat aquí. Va. Què vols fer-hi? Ara veurem què passa. Això sí, si es pot fer així amb l'altra càmera, inclusive es poden agafar. Et sembla bé aquí? Se sentirà bé així? Se sent bé? Doncs vale. Així que la pregunta és aquesta, que digui quin bitxo sóc jo com a artista i què penso fer amb aquest exercici. El dia que vam arribar a casa del Miquel Fuster va ser també una experiència molt especial, perquè arribàvem a casa d'algú que havia viscut 15 anys al carrer i que havia superat tot aquell moment i ara ja tenia la possibilitat d'estar vivint en un pis propi i era aquesta conversa que s'establia entre les dues bandes on es creava aquest clima d'empatia i de connexió. No sé si pot semblar que sí, tens raó.
que sigui el cabell... Clar, que semblava que era el cabell. Està bé, jo no pensava que s'apuntés tanta gent, sí, sí. Això està bé. I ja el que dic, la gent jo no crec com estan les coses. Necessiten alegria, per alguna banda. Sí, sí. Bueno, l'estigma jo crec que queda sempre. Perquè si no queda de cara als altres, o sigui, no sé si la paraula autoestigma està inventada o no. Que és l'estigma com mecanisme de marcatge que diu que certes persones, per la raó que sigui, tenen menys drets i tenen menys possibilitats de viure que d'altres. Per tant, és molt important que anem deixant enrere l'antic estigma i l'antiga etiqueta de que si una persona està en aquesta situació és perquè s'ho ha buscat. No és així. No és així, m'atreviria a dir en cap cas, i com a mínim en una absoluta majoria de casos. I què implica la marginació? És a dir, què implica que de sobte algú sigui esborrat? O sigui, jo crec que el cas de les persones sense llar no és ja només que estiguen estigmatitzades. Hi ha molta gent estigmatitzada i que té una casa amb la que hi viu, no? El problema és, bàsicament, el tema de la marginació, que vol dir que hi ha persones que han sigut expulsades. O sigui, que, diguem-ne, que ni estan ni se'ls espera. De la gent que et mira amb reüll, que fa d'aquests aquí, i de la gent que entén la situació i fa el que pot, el que està a les seves mans d'ajudar, no? Què és això? Que portes una càrrega d'aquests anys sobre, que no és que no te la puguis treure de sobre, però és que està sempre allà. Automàticament podem fer com si no existissin. És com si fossin invisibles. Les veiem, però és com si no les veiéssim, com si formessin part del mobiliari urbà. A vegades d'una forma gairebé literal, per cert. Como que la gente no te mira a los ojos, por eso, porque está estigmatizada, ¿no? Es como que no quieres ver cuando hay un problema, cuando hay un conflicto. El iPhone, el skate, el día y nada otro. Mi mundo me lo cierro aquí y basta. ¿Está un problema? Ah, no es por mí. Porque yo creo nadie no quiere vivir a la calle, ¿vale? Un día, 2 días no pasan, pero años y años es muy duro, muy duro. Vaig fer un periple d'hospitals, i ara estic aquí a la residència Can Planes, fent una mica el procés de readaptació a la societat. Yo es que ahora mismo estoy en el limbo, por ejemplo. Estoy en el limbo, no sabes si estás en un punto de la sociedad que no sabes si puedes volver a salir de la sociedad o a volver a insertarte. I vuelvo a repetir lo que independientemente lo que signifique eso, porque... Quan arribes a fons, ja no pots baixar més avall, no? Quan arribes a fons, tornes a aixecar cap per sortint-te del pou que ens havíem ficat, no? O que la societat ens ha ficat. Vivimos en una sociedad que es una locura, porque no tiene una razón de existir así. Es locura veramente. No es posible que aquí está muriendo de hambre una persona y aquí está una otra que ordina al ristorante y paga un conto de 300 euros. Y una botella de vino, un vaso y después la tira. Porque puedo hacerlo. La proposta que ens feien era que
artistes de diferents disciplines de l'art, escultors, músics, pintors, fessin, cada artista interessat fes un retrat d'una persona sense llar. Sempre tenint en compte que el retrat és no només la reproducció mecànica, sinó una mica la idea aquesta de captar l'ànima de la persona. Vull dir, jo mai he escrit una cançó així tan directa, parlant d'una persona, i sempre tens el dubte de si li agradarà o no. Jo d'entrada, em fa ser respecte per si estic a l'alçada, per si em surt, per si surt bé, no? Tenir una pàgina en blanc però realment respectar-la, de fer un retrat realment amb molta llibertat però també molt de respecte. Con gente con la que de alguna manera la sociedad invisibiliza y entonces la posibilidad de poder contar esas historias o de que se expongan esas historias, ¿no? Y rescatar esas vidas anònimes. Que fem alguna cosa, però ja en sèrio, no només dir-ho. Jo agafaré els pinzells i des dels pinzells i des dels olis intentaré fer el més que pugui des d'aquí, no? Després tenim el retrat etnogràfic, més enllà del retrat artístic hi ha una forma sociològica del retrat. Persones vinculades a l'antropologia d'una o altra manera, o antropòlegs o alumnes, com al final ha estat el cas del màster d'antropologia de la Universitat de Barcelona, poguessin donar també fer aquest retrat d'una persona en situació de sense llar, però des d'una visió més acadèmica i més formal, en tant que formalitzada amb un cert mètode, i que seria una història de vida. Una pràctica de camp que impliqués no únicament llegir llibres i tal, sinó que enfrontar-se en una forma literal al que era una certa realitat de la que únicament estaven estudiant les arrels, les conseqüències, però que no ho veien cara a cara. I en aquest cas la iniciativa era perfecta. Clar, al principi tampoc no saps molt bé, llavors és a veure com t'enfrontes a això, perquè és una realitat que sabem tots i totes que existeix. Vés a saber, és que el que m'expliqui ell, no m'he fet moltes pel·lícules, perquè és que podria ser qualsevol cosa. Poder conocer de primera persona una historia como esta. En aquest cas jo ja tinc una persona adjudicada, l'Anna Maria, estic ara encuriosit de conèixer-la, també atemoritzat, evidentment em fa cert respecte i suposo que ella deu estar igual. Soc l'Anna Maria Llobet i vaig viure 10 anys al carrer i la Fundació Arrels és la que em vaig adreçar amb ells, primer per dutxar-me, canviar-me de roba cada setmana, i ella fins un dia que vaig dir prou de viure al carrer, perquè el viure al carrer és una experiència a la vegada que és positiva, és negativa també, perquè hi ha molta gent dolenta, no? Sé que la Maria està treballant, sé que ha estat al carrer i sé que ara està en una casa. Parteixo pis amb primer amb una noia i un senyor, el Paco, i ara són 2 homes, més grans que jo. Ells tenen 60 i pico i jo tinc 50 i pico. Sempre fa una mica de respecte. El que més por em faria precisament és a mi que d'ella mateixa, perquè jo sóc una persona molt espontani, molt xerraire, que no la molesté, és el que em fa més por. Ara em sento que sí que estic començant el retrat de la Maria, que serà A5, no? Conèixer-la, que ens dona l'Anna Maria de la seva imatge i de la seva història.
Al conèixer el Benjamí és un home maquíssim, ens hem entès molt bé. Hi ha moltíssima gent doncs, que ho passa malament i la problemàtica ens ha arribat a tots els ciutadans d'una manera diferent, no? I bueno, sempre hi ha un component individual, però aquí la gran part de culpa la té el sistema en el que vivim. No és ni tan sols és fàcil tenir una casa, tenir un sostre i mantenir una vida com se'ns vol fer que tinguem, no? Que moltes vegades nosaltres mateixos, jo, tu, qualsevol persona, podem tenir poc marge de maniobra davant d'una situació que ens pugui deixar en un context de pobresa. Si no tens una família aquí amb qui comptar, si no pots comptar pel que sigui amb amics tampoc, si no tens feina o tens una feina que no et dona per pagar el preu impossible que posen a la vida, sigui lloguer, factures, menjar, transport, tot el que ens arriben a fer pagar, arribar a una situació que no tens on dormir és molt fàcil. Farem tot el que puguem perquè no hi hagi més gent sense sostre, però n'hi ha moltíssima, hi ha massa. No sé pas, no. Penso que està molt malament, molt malament. I per tant, jo crec que la clau està en que deixem de pensar que aquestes persones són víctimes d'una mena, diguem-ne, d'accident, de circumstància excepcional que mereix per part nostra una certa simpatia, misericòrdia, solidaritat. No, estem parlant d'una qüestió crònica i estructural, que justament és el que ens hauria d'alarmar. ¿Qué pasa en esta sociedad? Esta es locura. No existe el respeto, porque esta sociedad no tiene resguardo de mí. Si muero en la calle. Estem començant a entendre a nivell social que les situacions d'extrema pobresa, d'exclusió residencial, tenen molt a veure amb problemes estructurals, amb problemes socials. Se levanta a un costado, obedeciendo a un porque sí, invisible transeúnte, manteniendo el porvenir. Atorados en la ruleta del exceso de vivir, solitarias multitudes mirándose entre sí. Hi ha que buscar una complicitat, perquè... Complicitat és la paraula, tens raó. Sí, concretament és això. M'agrada definitivament. Se'n poden anar tots. Ja està. Adéu. Adéu. Tu tens fills? No. No. No tinc. Jo tampoc. Tu tampoc, jo no he volgut tindre'ls. Jo tampoc. Sí, jo ja fa temps que t'esperava. Jo no. Jo sí. Mira tu. Perquè des que m'ho va dir l'Albert i li vaig dir vull una dona. És un projecte que m'ha agradat molt des del primer moment perquè m'identifico des de l'ànima amb les persones que pels motius de la seva vida i les circumstàncies han tingut que trobar-se sense casa, sense diners i passant una època de la seva vida molt dolenta, no? I aquest lloc el teníem que trobar també, perquè un altre lloc no hagués sigut l'adequat. Tenia que ser aquest. Per això ens hem perdut, perquè si no, no ens haguéssim perdut. És veritat. Hoy es el día en que vamos a crear realmente tu retrato. Hemos ido viendo cosas, ¿no? Hemos ido comentando también experiencias de qué es lo que te gusta, qué es como nosotros hemos llegado a conocerte un poco, para terminar con una escultura que hagamos todos juntos. ¿Te acuerdas como quedamos tú y yo, me enseñabas a hacer los nudos? Ens interessava més el fet de fer una mena d'acció, podríem dir, de que ell es fes el seu propi retrat.
Come on and push me down, you to feel away. But me, I'm just a pawn who taught to be afraid. Come on and stop the door, you to feel away. I'm new, it's with the boy who better for three. Bueno, lo que él quiere hacer, si quiere junta conmigo, cuenta conmigo, va bien. Yo estoy. Bueno, realment treballar amb la Madu, doncs, tant per la Marta com per mi, ha sigut superfàcil, perquè és una persona superoberta, superdisposada, amb moltes ganes d'explicar-te i de que coneguis. La gràcia del projecte i de la participació dels estudiants d'aquest màster i del grup de recerca era no només vincular a la universitat amb el que era una iniciativa de contribució a evitar contra un estigma social, sinó també un exercici personal. D'entrada, jo només els havia de presentar la persona a la qual entrevistarien i posteriorment retratarien, però aquesta presentació, que teòricament havia de ser simple, a vegades es convertia en un debat sobre el sensellarisme d'una persona que d'entrada són 10 minuts i es converteix això que si et descuides es converteix en una tarda sencera parlant del tema. No? Sempre de tornada al metro és com que et quedes pensant en el que t'ha dit, en la seva vida i en què representes tu, no? Quin paper hi jugues. Yo quiero un día ir para visitar a mi hermano, para visitar también mi tumba de mi padre, porque el día yo salir ahí, yo vivir con mi padre bien. Yo vine aquí, mi padre se murió. Así. Oye, aquí no es, a nosotros no es, que nosotros no somos monos de fe. No, a ver qué mire yo. No, pero es que vinieron los de la UITV y sin pedir permiso nos empezaron a firmar. Nosotros no somos de televisión. No, ya te digo que no somos monos de feria. Mira, ¿eh? No, pero es que tú no sabes el drama de ellos. La puta sociedad esto llevan toda la vida trabajando y tienen que vivir en la calle, por la mierda de los recortes. No viven así por gusto, Ha tenido una mala racha con su pareja, lo ha echado de casa. Perdón, y está durmiendo en un cajero. Y está cobrando la paga, pero aquí nadie le quiere alquilar ahora una habitación. Ahogado en sus inercias, un suspiro desprendió. Laten sueños, ilusiones y la propia convicción. Pareciendo tan dispersos, pide acción la dignidad. Contundentes rebeldías, de repente cobran vida. Son retratos invertidos, hacen camino al andar. 11 dibuixos ja. Avui hem volgut entrevistar amb una persona que es diu Ana Maria. Jo la pinto cada dimarts. Tots els dimarts a les 12 la vaig a buscar a Reals, on ella treballa. I cada vegada anem a llocs diferents, no? Em sembla que la setmana passada vam anar a la platja. Avui mateix m'ha pintat aquí el Rama del Raval. On a pris que moi à la douce. Elle est fière et droite, mais si tu la pousses, elle se défendra et elle fera mouche. C'est une bonne. Al menos que quede en la historia. A ver, la estrella, Que tiene el la nombre estrella de por allí, Alma. que vamos allí a hacer otra foto. Bien, es que es de salir de tu burbuja, ¿no? Pasándolo bien,
como ellos mismos me están diciendo, ya eres la estrella, pues a Hollywood me voy. Jo penso que serà una experiència interessant, creativa, tot això ja de per si per mi ja té molt interès. Mira aquí. No puedo volver a casa porque mi billete se acaba. Entonces, me quedé. Quan diem que algú viu a casa seva, no som conscients que estem dient una cosa molt important. Estem dient que viu. Dir que vius a casa teva, respondre a la pregunta on vius, implica una cosa més profunda, que és reconèixer que el que no fas a casa teva és no viure. És una altra cosa distinta. Que viure, vius a casa teva. I el que fas fora és una altra cosa. I que viure a casa teva implica tenir dret al menjar, dret al sexe, dret a l'intimitat, dret a la cuina, no sé, drets que per qualsevol serien ja no elementals, sinó sobreentesos, ¿no? Que tenen que veure amb la vida quotidiana. Y pero no me gusta, esta no es vida, porque ahora necesito de un antibiótico por los dientes y de una pomada por esto. ¿Y dónde voy a encontrarla? Aquí, pregunto. Sí, pregunto. No. Mira, jo me'n recordo, vaig estar molt temps a la plaça Vicenç Martorell, allà a Rambles. I hi havia un senyor, clar, a les 7 del matí ens aixecaven, no? Ens feien aixecar. Això parlo dels primers temps, els primers anys. Ens venien la Guàrdia Urbana i ens aixecava del terra dormint, no? Després, com va passar... Per aquest punt, començava per aquest punt, perquè hi havia un senyor que vivia allà a la plaça que ens veia i vaig fer amistat amb aquest senyor, un home molt maco, molt maco. Des d'aquí li transmeto molts sentiments. Que em baixava un cafè amb llet cada dia. Y ahora bien que verano, ¿sabes? Pero cerca de invierno para gente que vive a la calle es muy duro, ¿sabes? Mira, policía no hace nada. Viene y más echa de algunos sitios que estamos sentando, ¿sabes? Y no hacemos nada mal. ¿Sabes qué pasa? No tienen sitio donde ir. Porque la verdad, no tienes donde ir. En plan día no tienes donde ir. Por la noche sí puedes ir a algún albergue, dormir, no sé qué, pero en plan día estás a calle. ¿Y por qué vienen y te echan de algún sitio? Tus preguntamos, no, llaman vecinos, que están ustedes gritando. Mira, estás aquí, nadie no está gritando. ¿Me entiendes? Es una excusa. ¿Sabes por qué? Para poner un reporte que hacen algo. Pero en realidad hacen una mierda. Perdón por palabra, pero hacen una mierda. Y ahora creen que tienen un uniforme y tienen poder. Y es eso. Esa es la verdad. En la mesura que hem tingut en algun moment un sistema de protecció social amb una certa qualitat, tot i que no el tenia tota la que havia de tenir, però amb una certa qualitat, aquest sistema de protecció social arropava més i feia més difícil que entressis en situacions d'extrema vulnerabilitat. No? Estem vivint en un moment en què l'habitatge, aquest dret que estic reclamant al sostre, a tenir una casa, un lloc on caure's mort, com es diu habitualment, aquest dret és negat. És negat perquè ja no és un dret, ja és gairebé un negoci. Ja no és una qüestió de benestar públic. Ja és... ja serà un luxe únicament per solvents.
és que realment no poden ni jugar a aquest joc, no poden ni treballar, en alguns casos no tenen papers. No puedo pedir, es vergüenza, para mí vergüenza pedir, y tengo manos, piernas y pedir, y no sé, yo tengo que ahora ayudar a mis madres, padres, porque cuando yo pequeño ellos darme todo que yo quería, estudio, todo, pero ahora... Aquest projecte pot arribar a sensibilitzar, pot arribar a molta gent, pot donar a conèixer situacions que potser encara són invisibles a ulls de molta gent. 6 personas y con palos pegar vagabundo, otra venir gasolina, tirar gasolina y fuego, ¿sabes? Otro problema social, ningún hoy piensa que ser útil por otra gente es bueno. No, estamos en un periodo de individualismo y tú piensas només a tus bolsillos. Vivir en Rusia es vivir como una bomba con mecanismo de tic-tic-tic-tic, ¿sabes? No sabes cuándo. Y siempre la guerra con Afganistán, Chechenia, Georgia, ahora con Ucrania. És un problema global, és un problema que està aquí des de fa molt de temps, que jo crec, perquè sóc una mica pessimista, que hi seguirà sent, i es fa el que es pot per intentar ajudar i per intentar solucionar-ho, però a nivell polític no hi ha una resposta ni una acció clara per solucionar-ho. Palabras son tonterías. Los políticos lo están demostrando, ¿no? Tranquilamente. Es lo que tú haces, cómo tú te comportas, que és important. No sé si ho aconseguirem. Va haver una època en què encara tenia una miqueta de por i podíem, parlo bàsicament d'aquest sistema que anomenem capitalista, podia tenir una certa por i tal, i en nom d'aquesta por tenir certs escrúpols, però ara la qüestió és d'ordre, diguem-ne, general. Ara ja no els hi fa por res. Poden fer el que els dona la gana. Poden fer-ho i ho fan. I per tant, jo crec que no sé, que el que hem de pensar és muntar una altra història. És a dir, muntar una... I a més, no dic retòricament, ho dic literalment, muntar una altra història. Si més no, començar una altra història. Estem parlant d'inversió de recursos i estem parlant de models de polítiques laborals, de formació, de reciclatge formatiu, d'atenció a la salut de manera integral a tots els col·lectius. El que fa falta que es porti a terme és modificacions i millores en tot aquest sentit. Ara bé, en la mesura que hi hagi una major sensibilitat i consciència social i política, potser podrem arribar-hi abans. Jo abans de caure al carrer feia historieta, còmic i pintava, i pintura professional, pero feia més historieta que pintar. Sorprendió mucho su trabajo y la fuerza con la que tiene sus dibujos, ¿no? y con la que expresa pues, sus vivencias en la calle. Y bueno, eso me hizo replantearme a mí personalmente, ¿no? que la mejor manera de poder contar una historia como esta muchas veces es que la propia persona la cuente, ¿no? Jo vaig preferir, o sigui, si vas dir si no havia cap problema, en comptes del carrer, que hagués estat al carrer o que estigués al carrer, que la li fes un pintor, com coincideix que jo soc pintor i he estat al carrer, o sigui que ho faria jo mateix.
que ellos tienen también sus herramientas y su forma de hacerlo, y que creo que a veces es mucho más efectiva que cualquier entrevista que podamos hacer nosotros como antropólogos, como periodistas o como... Em vaig trobar amb el Fernando, el vaig telefonar, ens vam trobar a casa seva i aleshores em va parlar de la seva tassa favorita. Encara que a casa tingués moltíssimes tasses netes o on estigués, ell sempre s'emportava aquesta tassa a sobre, que era com aquest moment de recolliment, de simbolitzar la seva vida o la seva manera de potser d'anar d'aquí cap allà amb aquesta voluntat d'estabilitat amb la tassa. Els artistes ja han fet les quedades amb les persones sense llar, els investigadors socials de la Universitat de Barcelona també, i ara el que estem fent és construir l'exposició. Bueno, quina llàstima. El Fernando José no ha vingut. Hem estat esperant fins ara, però ja no podem esperar més. I llàstima. Bueno, esperem que pugui vindre un altre moment a veure-la. Simultáneas voluntades de querer desafanar esta farsa silenciosa que hace ruido en cada hogar. Da más vueltas el vacío, transitando... Doncs ara anem a entrar a casa del Carlos, a entregar-li el seu retrat, a veure què li sembla. Del día del huerto, del día que fuimos allí. Ah, qué bueno. Qué bueno. Si te reconoces, es tal cual, mira, así dejándote la espalda. Sí, sí. Con los tomates detrás. Sí, sí, sí. A mí me tocó el artista pintor. Y en fin, bueno, he visto el cuadro, me ha encantado, tanto el cuadro como la idea. Y bueno, en fin, ha sido una experiencia interesante y he conocido a gente joven con muchas ganas de hacer cosas. L'exposició està plantejada, o sigui, representa que cada retrat explica una història i hem buscat un espai de la ciutat de Barcelona que encaixi amb aquesta història. Tot i que pugui semblar una mica una broma, que no ho ha estat, no hem trobat un sostre que pogués acollir l'exposició en si mateixa. I per tant, al final el que tenim és com una constel·lació de retrats a tot el centre de la ciutat de Barcelona. Esta es la letra. Sí, señor. Pero bueno, en ruso. Si quieres primero escuchar la canción a ver si lo entiendes y después tienes aquí la letra. Sí. Te la pongo, ¿vale? Bien, Vyacheslav Agafonov, retrats sense sostre, càmeres i acció, estil il 2014, un amor a quien cruzó la línea. Afable, servicial y compasivo, consciente de que tales cualidades son fatales si te quieres hacer rico. Con mil y un motivos sigues sin bajar los brazos. Vyacheslav, brazos alzados con la vitalidad del menor de dos hermanos, culo inquieto, una vida jodidamente dura. Me decía es culpa mía, más sin dárselas de víctima. El hecho de vivir lo considera una victoria. Es demasiado tímido para pedir limosna, demasiado valiente para permanecer en la Rusia de la desigualdad. Adiós a la familia en busca de un futuro próspero. Pocos
pros y muchos peros. Vyacheslav, 41 inviernos, con chocante lucidez habla de sus sentimientos, mientras es ignorado por absortos peatones posmodernos. Lejos de los lamentos me pregunta cómo estoy, con escucha receptiva, capacidad remota tan difícil de encontrar en estos días, como un sitio para dormir en la intemperie. Por suerte el temple le viene de serie, pensando en qué dirán no vas a verle. Lo único que teme es que le quemen mientras duerme para grabarlo con el móvil. Jodido mundo hostil, discapacidad empática imperante, sin demasiada fe ni el poder del colectivo. Tendrás tantos amigos como llenos los bolsillos. Dosis de realidad, filosofía punzante, de frases implacables grandes como su humildad. Y cómo asumirán eso sus padres. Le acompañan en las fotos y en recuerdos imborrables. Es que la dificultad nunca mermó el deber de honrarles. Joder, esto no es una historia de romance. Muy bien, Josh, muchas gracias, de verdad, Josh. Muchas gracias. De verdad, mucho. ¿Has entendido un poco? Sí. Como muy rápido. Muy, de verdad, muchas gracias. Casi mi vida, ¿sabes? En mi vida que... Es que yo cuando he estado contigo también me transmites mucha, no sé, mucha energía y mucha, no sé, una energía que me ha ido muy bien para escribir, ¿sabes? Muchas gracias, mucho gusto, mucho, ¿sabes? De verdad, muchas gracias. Esta canción, very good. No lo sé qué decir, Josh. De verdad, no, tú tienes talento, ¿sabes? Tú tienes talento. No hay palabras que es muy bien, yo no sé cómo decir eso más, pero es muy bien. Tú entender y escribir, ¿sabes? Muchas gracias. ¿Cuánta es la miseria que deseas aceptar? ¿Dónde está el lindar entre agonía y dignidad? ¿Cuándo pagarán esos que mandan con maldad si ninguno de ellos vale la mitad que Vyacheslav? Avui, tal dia com avui, moriran 80.000 persones de fam, demà també, en un món on hi ha 3.500 milions de persones que viuen en situació d'extrema pobresa i en un món absurd, injust, desigual, on 300 persones tenen exactament la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat. Que és possible que sempre hi hagin injustícies i marginacions, és possible. Segurament mai desapareixeran del tot. Però el que no podem consentir és que hi hagi una societat que no és que produeixi eventualment injustícies i arbitrarietats, sinó que visqui d'elles i que siguin aquestes injustícies, aquestes arbitrarietats, la que siguin la seva matèria primera. Això és el que no podem tolerar. Tu pueblo está mirando tu capo, se dice, político, y tú dices, y esto qué fuerte, y tú lo sabes que ello roba cada día. Y tú piensas, esto es la manera de vivir. Una persona que tiene una malattia, un cancro, ¿tú qué haces con el cancro? Tú no vas a hablar con el cancro. Ma discutemos, yo te doy un brazo, no, tú lo matas el cancro. Y el cancro social va a matarlo también. Quan el poble ja no pot més, doncs no ens quedarem plegats de braços, també seria la meva frase per acabar, no? La meva frase seria que et posen una parella de burgesia supercruel i freda a la que li importa una merda tot això i se't queda mirant com si fossis un bitxo rar. La meva resposta és dir, sí, jo penso fer alguna cosa. Que es pensa que tothom és com vostè? Això els diria jo amb un matrimoni que tenia encara com que te miren com l'apestado, no? A tu i als que estàs ajudant. I penses, no, nosaltres volem fer alguna cosa allà vostè. I a més estem lluitant contra vostè, perquè probablement vostè sigui molt culpable de que hi hagi molta gent al carrer. Són aquelles coses que penses, si hagués més gent com aquests personatges com vosaltres, el món sería diferente, sería muy mejor. Yo creo que si somos juntos podemos ganar esta ¿cómo se llama? Esa batalla, no lo sé. Yo pienso, si juntos nosotros ganamos, si cada suyo
nunca no ganamos nada. El que sí que està clar és que de cara als estudiants, de cara a la seva formació, al seu entrenament intel·lectual i també ètic, la qüestió ha estat important i bueno, ha merescut la pena. També, o sigui, molt agraït a tothom qui ha apostat pel projecte, no? Perquè al final és un projecte en què ningú té remuneració econòmica i això en els temps que corren doncs també té molt mèrit, no? I si serveix també perquè en aquesta reflexió que cada persona o grups de persones o col·lectius puguin fer sobre la situació, avui en dia és més pertinent que mai. Les persones que han participat en el projecte hagin tingut unes experiències positives pel fet de participar-hi i els hagi servit personalment, per mi això ja és un altre dels èxits i aquest crec que sí que ja està aconseguit. I com a personal, molt bé, molt bé. Molt més segura, molt més forta i moltes ganes
de seguir i fer més coses, sí. No, bien, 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 muy bien, muy bien, muy bien. Y creas o no, es un inolvidable, inolvidable. No sé, esperem que això serveixi per evidentment, tocar alguna consciència d'aquestes que estan molt amunt i serveixi per canviar alguna cosa. Com t'arriba a trencar esquemes, no? I estereotips que, per més que pensis a vegades que els tens treballats o superats, què va? Quan estàs allà te n'adones que no. I a part, doncs, em sento molt afortunada i amb molta sort d'haver trobat un equip humà tan xulo i amb el que hagi sigut tot tan fàcil i tan enriquidor. El treballar amb ells ha sigut un plaer impressionant, conèixer els 5 i que m'encantaria, no sé, que més endavant poder-me'ls tornar a trobar en un altre moment de la vida i ja està. Bueno, som de l'equip audiovisual de Retrats sense sostre. En general som 5, més els altres 2 aquests 2 aquí, que treballen amb nosaltres. No, nosaltres amb ells no, ells amb nosaltres. I falta el número 5, que bueno, circumstancialment no hi és. I estem amb una escala, que no és perquè sí, L'escala significa que pots pujar i pots baixar. I té que veure una mica amb el que passa en les nostres vides. ¿Quieres ir a hacer primeros planos? Zooms y así. Molt bé, Rafael. Què, bé o no? Ha sortit tot en primer plano. Tot en primer plano. Doncs mira, en dit Rafael, em va proposar fer aquestes entrevistes de Gent sense sostre i mira, va una cosa que em va interessar i em vaig apuntar. No uso maquillaje, esa es la verdad. Muy bien. ¿Cómo lo hacemos? O sea, vemos por ejemplo la parte en la que cortarías. Me gusta eso mucho con ellos para grabar, ¿sabes? Y estoy grabando con David y con Silvia y estás aprendiendo muchas cosas con ellos, nuevas cosas y gustas mucho para grabar. Hemos grabado entrevistas y bueno, me gusta mucho y así aprendemos algo más, ¿no? Y estoy contento y me agrada mucho, molt, molt. Hi ha un bon equip aquí, una càmera, una altra càmera, la luz, està bé. I un paraigües improvisat. Un paraigües improvisat. Adiós. Aquí, graba. Sí. Vale, pero no hace falta que lo pares. Ya.